hem de continuar treballant per explicar quina és la nostra proposta amb unes eleccions tan tensionades, amb tanta tensió, amb tanta radicalitat. És possible que ens hagi costat que el nostre missatge de sensatesa, el nostre missatge del que realment necessitava i continuem pensant que necessiten els ciutadans i les ciutadanes de Catalunya, és possible que entre tants crits hagi costat d'arribar. Hem d'intensificar aquesta comunicació, hem de millorar les nostres explicacions i hem de continuar treballant. Perquè avui, amigues i amics, avui hem de fer que aquests canvis en el PSC, aquests canvis en la societat catalana, tornin a començar, tornin a intensificar-se, continuem treballant com hem fet sempre el Partit dels Socialistes de Catalunya. Mireu, que ningú tingui la més mínima dubte, som la segona força política a Catalunya amb número de vots. I és evident que hem de continuar treballant, i ho hem dit sempre. Nosaltres som un partit amb vocació de govern i, per tant, hem de continuar treballant no per ser només la segona força política, sinó també per ser la primera força política. No estem parlant per això de vots, no estem parlant d'escons, estem parlant que les nostres propostes arribin als ciutadans de Catalunya. En un moment també, i ho vam dir, en el què les eleccions no eren necessàries. I, per tant, aquí hi ha un gran fracàs en aquestes eleccions, que és el fracàs del senyor Artur Mas, que en les pitjors condicions econòmiques i socials en les pitjors condicions econòmiques i socials d'aquest país, en el moment en què ell tenia majoria per continuar les seves polítiques de retallades i de retallades en els serveis públics i en els drets socials dels ciutadans, en el moment en què tenia majoria també per avançar cap a la seva aventura independentista, decideix convocar unes eleccions i fa una crida a tenir una majoria absoluta extraordinària. Doncs la voluntat del poble de Catalunya no ha sigut justament aquesta.